Però no només Viladecans, també Tarragona i Palau-solità i Plegamans. És el marc de les diligències del cas Inipro, una empresa de serveis amb seu precisament a Viladecans que hauria estat afavorida, presumptament, per ajuntaments socialistes amb diversos contractes adjudicats a dit, presumptament. Hi ha hagut 4 detencions. Viladecans, aquí han detingut el número 2 de l'Ajuntament, Marta. Exacte, bona tarda, Josep. És el primer tinent d'alcalde i responsable de l'àrea pública o de la regidoria d'urbanisme, que és Joaquín Guerrero. Des de primera hora del matí, la Guàrdia Civil, que ha practicat registres en el seu domicili i també en algunes dependències municipals, com per exemple l'oficina de contractació d'aquest Ajuntament de Viladecans. Allà, els agents de la Guàrdia Civil ens confirmen que han demanat documentació i en concret fins a 5 expedients relacionats amb la presumpta contractació de serveis municipals per presumptes irregularitats amb l'empresa, com tu deies, Inipro. Una empresa que té seu precisament aquí a Viladecans, on nosaltres hem estat aquesta tarda i on els agents de la Guàrdia Civil encara ara a aquesta hora continuen buscant i demanant informació. Hem de dir que és una empresa que des de fa 25 anys que ofereix serveis a diferents consistoris relacionats amb la gestió d'alguns serveis socials, com per exemple en el cas d'aquí a Viladecans, amb la gestió de les escoles bressol, d'alguns casals o bé de la biblioteca. El que hem de dir que aquesta empresa hauria donat servei també a d'altres consistoris catalans gestionats pel PSC, com per exemple el de Palau-solità i Plegamans, on avui des de primera hora també s'han estat practicant registres, i també el de Tarragona. Allà, per cert, hem de dir que a primera hora ha quedat detingut el que fins fa poc era cap del gabinet de l'alcalde, Gustavo Cuadrado, però que fa poca estona ha quedat en llibertat i ara s'espera que passi a declarar en el jutge. Precisament és a Tarragona on té l'origen tota aquesta investigació i tota aquesta operació d'avui. Des de l'any 2013 que el jutge està investigant la presumpta contractació de serveis per part d'aquesta empresa i, de fet, el mateix alcalde de Tarragona, Josep Félix Ballesteros, ja ha declarat en relació a aquest cas. Aquest jutge hauria anat estirant del fil per veure si d'altres consistoris catalans haurien contractat i veure si hi ha o no irregularitats amb els serveis d'aquesta empresa Inipro. Es dona el cas que aquí a Viladecans, a partir de 8:45, hi ha convocada una junta de portaveus perquè l'alcalde doni explicacions. Hem de dir que l'alcalde de moment ha declinat a parlar per aquest programa, però nosaltres amb qui parlem ara és amb la regidora d'Esquerra Republicana, la Bàrbara Lligades, en què vosaltres m'explicàveu que ja havíeu detectat irregularitats en relació a la contractació de serveis d'aquesta empresa i que fins i tot ho havíeu denunciat, Bàrbara. Així és, nosaltres havíem vist que hi havia qüestions estranyes en la gestió i la vinculació entre aquest Ajuntament i Inipro i també Educare, que és de fet la mateixa empresa, i vam decidir denunciar-ho a Fiscalia perquè enteníem que era la nostra responsabilitat política portar-ho allà on ho podien investigar per treure'n l'aigua clara. Ho vam portar a Fiscalia Anticorrupció, però ens van declinar la investigació, ens van dir que no hi havia prous indicis. Ho vam dur a l'oficina antifrau i aquí sí que ens van acceptar, està acceptat a tràmit i ho estan investigant. El que passa que estirant el fil de Tarragona han arribat abans, diguéssim. Senyora Lligada, soc Josep Cuní, què tal? Bona tarda. Quan vostè diu que van notar algunes irregularitats, exactament què els va fer saltar la llebre? Bé, això és un tema que se comenta a Viladecans, no? Però quan detectem una cosa realment seriosa és quan acomiaden 3 persones d'una escola bressol en ple mes de desembre, una cosa estranyíssima, acusades de càrrecs molt estranys, i resulta que se'ns diu que qui substitueix el que era la directora és una persona vinculada amb algú del PSC. Això ens sembla molt estrany. Aleshores comencem a investigar, ens adonem aleshores que també hi havia coses estranyes en el fet de l'atorgament de les 4 escoles bressol que hi ha a Viladecans, les quals estan les 4 gestionades per Educare, l'empresa que deia que era pràcticament el mateix que Inipro perquè la titularitat és la mateixa, i aleshores ens vam adonar de tot el tema d'Inipro, que també hi havia com un monopoli, de fet, en l'àmbit educatiu d'aquesta ciutat, controlat entre Educare i Inipro. En definitiva, vostès detecten que, a més de tracte de favor, podria haver-hi hagut tràfic d'influències. Bueno, nosaltres no podem confirmar això, però hi ha sospites de que no s'estan gestionant coses bé i, per tant, la nostra responsabilitat és aconseguir que s'entregui l'aigua clara. Si no passa res i és tot un cúmul de casualitats, doncs, bueno, això ho ha de dir la justícia. La justícia avui ha actuat, com vostè sap perfectament. Es dona per compensada, com a mínim, en una primera etapa?
Si es dona per, perdoni, no ha arribat a l'àudio bé. Perdó, vostè es dona per compensada veient que avui la justícia, entre d'altres, ha detingut el número 2 de l'Ajuntament, del seu Ajuntament de Viladecans? No, jo em donaré per compensada quan s'entregui l'aigua clara i si definitiva i al final es comprova que aquests càrrecs presumptes són reals, que s'assumeixin les responsabilitats conseqüents. Aleshores sí que em donaré per compensada, jo i tot el meu grup. Vostè ha dit ara fa uns instants que van anar a la Fiscalia Anticorrupció i no li van fer pràcticament cas, que l'oficina antifrau sí, però que al final ha estat com a conseqüència del que en el seu moment ja varen tractar del cas Inipro, però l'Ajuntament de Tarragona, que el jutge, tibant del fil, ha arribat fins a Viladecans, entre d'altres, i Palau, Solità i Plegamans. Amb això també podríem pensar que s'ha d'anar a fora perquè es faci justícia a casa? Bueno, aquí nosaltres el que veiem és que les coses van lentes. La denúncia dels companys de la CUP va ser el juliol del 2013. Nosaltres això antifrau ho vam portar a finals del 14. Per tant, entenem que està dintre la lògica d'aquest sistema. Què pensa reclamar vostè a la reunió que hi haurà aquest vespre de portaveus dels grups municipals de l'Ajuntament, senyora Lligades, en nom del seu grup d'Esquerra? Doncs nosaltres ja hem avançat que el que reclamarem és un ple extraordinari perquè entenem que la ciutadania mereix el màxim d'informació i esperem que facin una excepció i que l'Ajuntament de Viladecans per fi transmeti la informació que pertoca, perquè des de l'oposició, al marge de temes com aquest, la informació costa molt d'obtenir. Moltes gràcies, senyora Lligades, per ser en directe en aquest programa. Molta sort, bona tarda. Marta, alguna cosa més? No, simplement dir-vos el que tu ara avançaves, pendents d'aquesta junta de portaveus per veure si l'alcalde avança alguna qüestió més. De moment, des de l'Ajuntament el que ens han facilitat és un comunicat oficial dient que ells estaven disposats a col·laborar amb la justícia i que havien facilitat aquests 5 expedients que els han requerit en relació amb la contractació de serveis relacionats amb l'empresa Inipro. L'alcalde de Viladecans que prengui nota de com va actuar en la primera instància l'alcalde de Tarragona. Ho dic perquè són del mateix partit. L'alcalde de Tarragona li va faltar temps per sortir a donar la seva versió dels fets. L'alcalde de Viladecans ha preferit amagar-se darrere un comunicat i no donar la cara. Són dues maneres d'actuar, però la ciutadania pren nota. Gràcies.